moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo Aventura. Però qui ho Digueu fa? tu, Doncs digue-m'ho. Pues si ho acabaves de dir tu. Vale, d'acord. Ara va la bona, de bona. 1, 2, 3. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Segur que alguna vegada heu sentit la paraula otaku o l'heu vist en algun lloc i el primer que us ve al cap, perquè segur que la coneixeu, és una persona o un grup de persones que són fans del manga, l'anime, els videojocs. Aquesta paraula, evidentment, és japonesa, com ja us podíeu imaginar, però més enllà del significat que se li ha atribuït aquí i de la típica falta de respecte relacionada amb la higiene personal, creiem que és un tema molt interessant de parlar i un concepte que abarca molt més del que sembla en un principi. Si ens basem en l'etimologia de la paraula otaku, veurem que es desglosa en dues parts. Primer tenim la lletra O, que és la O honorífica que s'atribueix a algunes paraules en senyal de respecte. I després tenim taku, que vindria a ser la llar, la casa. Tot i que no té una traducció exacta, es podria dir que vol dir la teva casa, en son keigo, que és el llenguatge formal japonès. Aquest llenguatge formal s'utilitza per demostrar respecte a algú d'un estatus superior al teu. Dit això, amb el pas del temps, aquesta paraula ha anat agafant una connotació negativa. I ara us explicarem per què. Durant els anys 80, a la revista japonesa de manga Burikko va aparèixer una columna anomenada Otaku Research, on es referia a les persones fanàtiques de manera despectiva. A partir d'aquí, ja veiem quin caire pot anar agafant aquesta paraula, però no va ser fins l'any 1989 quan es va definir a l'assassí Tsutomu Miyazaki com l'assassí otaku. Tot i que no entrarem en detalls en aquest vídeo, va ser batejat d'aquesta manera per certa obsessió malaltissa que tenia i que també va ser un dels motius pels que cometia aquest tipus de crims. A partir d'aquí, aquest terme va començar a ser utilitzat per persones amb una actitud negativa vers a la societat i, sobretot, amb una actitud obsessiva. Aquí m'agradaria parar-me un moment perquè, tot i que això pot mínimament encaixar amb algú que sigui molt fan del manga i l'anime, al Japó otaku es pot fer servir per qualsevol cosa. Es pot ser otaku dels cotxes, es pot ser otaku de la roba, de qualsevol cosa, ja que defineix més aviat l'obsessió que no pas els gustos. Però bé, recapitulem. Tot i aquesta sèrie d'esdeveniments, la paraula otaku va arribar a Occident, clarament amb una referència al manga, a l'anime, als videojocs japonesos, definint clarament un col·lectiu consumidor d'aquest contingut. I aquí és on ve el primer problema. Tenim una paraula i dos conceptes. Si fem una ullada al nostre buscador preferit, veureu que la definició que surt de les primeres o la primera és la següent. Persona molt aficionada a l'anime i al manga. Apa tu! I ja ho tenim, i així ho deixa. Però, si busquem una mica més, trobarem que s'acosta més al que hem dit. I el que diu és el següent, entre moltes altres descripcions. Paraula japonesa amb connotacions negatives que significa fanàtic inepte socialment, obsessionat amb quelcom. Potser s'han quedat una mica a gust aquesta gent, no? Sí, sembla que sí. Realment tenim un concepte força similar d'una paraula que prové de l'anglès, que seria friki. En el seu origen, la paraula s'atribuïa a persones que feien bogeries o que fins i tot tenien malformacions. I ara resulta que avui en dia tothom és friki d'alguna cosa. Tornem a tenir una paraula i dos significats, però amb la diferència de que els japonesos mantenen les connotacions negatives de la paraula. Ara que sabem això, quina és la diferència si dius que ets otaku a Catalunya o al Japó? Hola, sóc otaku! Ostres, que bé! Segueixes algun anime? Estàs llegint algun manga? Si te'ls dic tots, podem estar fins demà. Konnichiwa! Watashi wa otaku desu! ¿Nani? Amb aquesta petita representació, ¡Represión! simplement volíem explicar d'una manera més gràfica
el que passa quan dius que ets otaku aquí o quan ho dius al seu país d'origen. I de pas, us fem una petita recomanació. No digueu mai que sou otakus al Japó. Mai. És més, i això és una opinió personal, perquè evidentment tothom es pot definir com vulgui, però a nosaltres és un concepte que no ens agrada. Creiem que no és un terme que ens defineixi en el significat més estricte de la paraula. Possiblement ens sentim així també perquè ja teníem coneixement previ de les connotacions negatives d'aquest terme i també la nostra professora de japonès ens ha dit múltiples vegades que no diguem que som otakus, sobretot al Japó, evidentment. Però el que està clar és que aquesta paraula ha vingut aquí per quedar-se. Sense anar més lluny, hi ha múltiples referències, com per exemple les ofertes 100% otaku. Jo recordo també l'Otaku Pack de bola de drac GT, que això ja fa bastants més anys, o fins i tot les pròpies festes otakus que s'estan popularitzant tant. Així doncs, i ja per acabar, ens agradaria que aquest vídeo servís per deixar clara la diferència i també per donar a conèixer una mica l'origen i el significat real d'aquest mot que podríem dir que genera bastanta controvèrsia a dia d'avui. Què en penseu vosaltres de tot plegat? Sabíeu tot el que hi havia darrere de la paraula otaku? Us ha canviat la perspectiva que teníeu d'aquest concepte? Deixeu-nos als comentaris les vostres opinions. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, a Facebook, a Twitter, a l'Instagram, a Twitch i a TikTok. Com sempre, moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de... Aventura per Japó!